Reis, joglars, savis i trobadors van ser essencials per dotar la literatura catalana de les bases que l'han mantingut viva fins avui. L'època medieval, un període de puixança dels països catalans, ha marcat la història literària i humanística del nostre país. Els filòsofs, poetes i escriptors d'avui s'han nodrit de la saviesa de personatges com Llull, Bernat Metge o Ramon Muntaner. Els primers textos que ens han arribat escrits en català estan datats entre els segles XI i XII. Són els greuges de Guitart Isern i el Cap Breu de Castellbisbal, documents jurídics de caràcter feudal, i el Liber Ludiciorum, una traducció de lleis visigodes. Les homilies d'Organyà són posteriors i constitueixen una peça d'oratòria amb recursos retòrics. Es tracta d'una sèrie de sermons escrits en el que aleshores es considerava la llengua vulgar, la llengua que entenia el poble. El salt del llatí escrit al català es du a terme sobretot en els àmbits de la religió i la jurisprudència. Juristes i capellans necessiten tenir un contacte directe amb la gent de diferents estaments. En aquella època, però, el poble ja no dominava el llatí i el català es va convertir en llengua escrita. Ramon Llull, el gran escriptor del segle XIII, aprofita aquest fet amb la intenció d'alliçonar el poble en el cristianisme. Fa servir la llengua del poble per escriure una bona part de la seva obra, que contribueix poderosament a establir les bases de la prosa catalana medieval. El Ramon Llull destaca, en el cas de la literatura catalana, perquè va gosar produir part d'aquesta obra filosòfica en català. I va ser, per tant, un dels primers escriptors que va utilitzar una llengua romànica per escriure ciència. Va ser el primer novel·lista en català i, a més, el primer novel·lista en prosa, en una època en què la novel·la encara molt sovint, o la narrativa molt sovint, encara es feia en vers. Llull utilitza el català en àmbits als quals encara no havien accedit la resta de llengües romàniques que, a poc, s'anaven desenvolupant a tota Europa. Les primeres manifestacions líriques d'autors catalans es van escriure en occità. La llengua literària, per dir-ho així, és com la saba d'un tronc, i els poetes catalans consideraven que el tronc de la poesia occitana s'havia trasplantat i era propi. És a dir, un arbre al qual ells pertanyien. En conseqüència, no tenien cap mena de raó en principi per canviar de llengua. El que passa senzillament és que aquesta llengua, a mesura que la desconeixen, la van barrejant amb característiques del català. Trobadors i joglars van ser essencials per la literatura catalana. El verb trobar es va aplicar a l'art de compondre poesia a partir d'una idea enginyosa. El trobador és el compositor del vers i la partitura, qui troba la paraula i la nota, mentre que l'encarregat d'interpretar-la és el joglar. Amb algunes excepcions, els trobadors acostumen a formar part de l'elit benestant i els joglars són de condició humil. A través de les cançons trobadoresques es transmeten els conceptes d'amor i de cortesia. L'amor cortès reflectia l'estructura feudal i marcava un model de comportament inspirat en els valors de la noblesa, la generositat, la lleialtat i l'elegància. Bé, els temes principals són els de sempre de tota la tradició literària occidental. Parlen de l'amor, o del que ells en diuen la fina amor, que és l'amor lleial, que millora l'individu, que està enamorat de la seva dama. Parlen, de política i de la guerra. Això inclou l'atac personal. I parlen, però no tant, de la moral. I això defineix una mica els tres grans gèneres de la poesia dels trobadors, que són respectivament la cançó, que tracta de l'amor, el sirventès de la política i el vers de la moral. Alguns dels trobadors catalans més importants són Guillem de Berguedà, Guillem de Cabestany, Cerverí de Girona i Ramon Vidal de Besalú. Aquest últim va escriure les Resós de trobar, una mena de manual del bon trobador. Com que l'occità és, encara que propera, una llengua externa, calen unes normes gramaticals que tots els trobadors han de conèixer i dominar. Al segle XIV, la lírica trobadoresca comença a sonar anacrònica i la figura del trobador comença a esllanguir-se.
En aquest context, el 1393, el rei Joan I instaura el certamen dels Jocs Florals o de la Gaia Ciència. La intenció és allargar la vida de la poesia cortesana i, en el fons, d'un ordre feudal que vivia una certa decadència. Això de la literatura és un concepte molt modern, del 18 i del 19, no? Doncs aleshores hi havia la prosa, no? La prosa narrativa de les novel·les, hi havia la prosa de les cròniques, historiogràfica, hi havia la poesia de la tradició dels trobadors. A final del segle XIV, doncs, es produeix en el món de la poesia un gran creixement de la producció poètica perquè els reis dels últims reis del Casal d'Aragó, ja també Pere el Cerimoniós, però sobretot Joan I i el seu germà Martí, doncs es van mostrar molt amants de la poesia i doncs hi va haver una gran florida. En aquest sentit, doncs, la poesia encara de tradició trobadoresca té una gran expansió. Alguns autors com Jaume i Pere Marc i Jordi de Sant Jordi mantenen la tradició trobadoresca en occità, encara que l'enriqueixen amb altres influències. En aquest context apareix la figura d'Ausiàs Marc, que supera definitivament, al segle XV, l'ús de la llengua occitana com a llengua literària. Marc escriu completament en català. Just l'ofront per vostra bella semblança, de què mon cors ni tajorn fa gran festa, que remiren la molt bella figura de vostra fas més romassa l'empremta, que ja per mort no s'empartra la forma. Ans quan serà i de tot fores de segle, cels qui lo cors portaran al sepulcre, sobre ma fas veuran lo vostre signe. Els primers textos en prosa, principalment de temes jurídics, històrics i religiosos, són de l'acabament del segle XII. L'època medieval brinda a la literatura catalana 4 cròniques d'alt valor, tant històric com literari. A diferència d'altres cròniques escrites en l'Europa medieval, que parlen de temps remots, el que fa excepcional les 4 cròniques catalanes és la contemporaneïtat reflectida en el relat. Els arguments històrics acostumen a estar escrits per encàrrec de reis que volen exalçar les seves proeses bèl·liques. Aparentment són cròniques de batalla i de conquesta de nous territoris, però la finalitat propagandística sempre hi és present. Una de les característiques de les cròniques és que tenen una intencionalitat política concreta. La realitat l'expliquen d'acord amb els interessos de qui fa l'encàrrec de la crònica. Per exemple, és molt clar el cas d'Esclot. La crònica de Desclot presenta el rei Pere el Gran com el millor monarca d'Europa, el cavaller perfecte. La biografia de Pere el Gran no és la biografia d'un cavaller perfecte, a vegades va tenir fracassos, no? A vegades doncs, convé amagar aquestes coses, i altres vegades convé explicar la seva, diríem, estratègia política com una mena de seguit de fets predestinats perquè ell pugui guanyar. El model èpic el dona Jaume I en el llibre dels Feits, probablement dictat pel propi rei durant el segle XIII. I destaca el verisme que li dona tant la sintaxi pròpia de la forma oral com el retrat del rei en els seus afers més quotidians. La crònica de Pere el Cerimoniós, escrita ja cap a les acaballes del segle XIV, perd el to èpic però continua sent, com les altres, una justificació d'algunes actuacions del rei. Aquestes dues cròniques, la primera i l'última en ordre cronològic, són les úniques autobiografies conservades de monarques medievals a tota Europa. La crònica de Bernat d'Esclot narra, a partir de documents oficials, els regnats que van des d'Alfons I el Cast fins al rei Pere II el Gran, a qui glorifica amb entusiasme. La crònica de Ramon Muntaner s'ocupa d'explicar com van ser els regnats de 5 reis, des de Jaume I fins a Alfons III el Benigne. El fet més destacat és l'expedició catalana a l'Imperi Bizantí, ja que és l'únic relat occidental on la podem trobar descrita. En un to molt personal i viu, interpel·la constantment el lector, un recurs més propi dels joglars que no pas de la historiografia. Ningú no es pensa que en Catalunya sia poca província. Ans vull que sàpia tothom que en Catalunya comunament pus ric poble que ningú poble que jo sàpia ne haja vist de ninguna província. Si bé les gens del món, la major part, los fan pobres. Veres que en Catalunya no ha aquelles grans riquees de moneda, de certs homes senyalats,
que ha en altres terres. Mas la comunitat del poble és l'opus ben anant que poble del món. Qui viuen mills pus ordenadament en llur alberg, ab llurs mullers e llurs fills, que poble qui al món sia. La literatura religiosa i moralitzant també és molt habitual durant tota l'edat mitjana, ja que l'Església té una gran influència política i un domini moral total. A la baixa edat mitjana, entre els segles XIV i XV, es produeix la gran crisi espiritual, que va arribar al seu punt àlgid amb el cisma d'Occident. L'Església catòlica viu un fort conflicte intern. Hi ha dos papes, un a Roma i un altre a Avinyó, i cada un d'ells es considera l'únic representant legítim de Déu a la Terra. Alhora, una burgesia que creix va introduint cert relaxament en els costums morals d'alguns estrats socials. En aquest context, alguns escriptors s'aboquen principalment a una literatura moralitzant. Francesc Eiximenis, Vicent Ferrer i Anselm Turmeda són els més destacats del gènere. El que tenen en comú les tres persones és que van ser tots tres universitaris, tenien doncs una formació llatina, això en primer lloc, i en segon lloc que pertanyien o a l'orde dels predicadors o a l'orde dels franciscans, i aquests dos ordes s'havien fundat a començaments del segle XIII per reformar la societat cristiana i en concret actuar sobre la societat i reformar l'Església. I aquest vessant, per dir-ho d'alguna manera, polític d'aquests ordes mendicants doncs es tradueix en el fet que aquests tres intel·lectuals van produir unes obres directament adreçades a la societat. El gironí Francesc Eiximenis escriu una obra enciclopèdica per reformar els costums dels burgesos que vivien en pecat, Lo Cristià. El valencià Vicent Ferrer pronuncia sermons que van recollir els seus seguidors, on assegurava el patiment a l'infern de tots els pecadors. I el mallorquí Anselm Turmeda, convertit a l'islam, escriu llibres on critica aspectes del cristianisme més ortodox. Al segle XIV, durant el regnat de Pere el Cerimoniós, es va reestructurar a Catalunya la Cancelleria Reial, un organisme integrat per secretaris, escrivans i notaris que dominen les llengües del regne, llatí, català i aragonès. La seva tasca principal consistia a escriure textos oficials, la qual cosa els va obligar a crear un model propi i unificat de llengua. A aquest fet s'ha de sumar l'arribada des d'Itàlia d'una prosa de tipus humanístic que va contribuir a modernitzar tant l'estil de la llengua com el pensament. I en el camp de la prosa el que hi ha és també un creixement, és a dir, què va passar materialment és que hi ha més materials, no? Perquè doncs, hi ha més públic. En el camp de la prosa doncs, es van començar a fer traduccions no únicament d'obres tècniques com van ser doncs, les homilies o tractats de medicina, sinó obres de caràcter literari, i això, la traducció d'obres de caràcter literari, doncs, va donar nous models per a l'escriptura. Al costat dels clàssics llatins, també es tradueixen al català Dante Alighieri, Petrarca i Boccaccio, que serveixen com a referents, entre d'altres, a un dels prosistes més importants del segle XIV, Bernat Metge. Bernat Metge va ser escrivà del rei Joan I i membre de la Cancelleria, la qual cosa fa que es vegi implicat en alguns escàndols de corrupció. Arran de la mort del rei, és empresonat i ja en llibertat escriu Lo Somni, un relat on parla de diversos temes humanístics i filosòfics i intenta justificar-se davant del successor de Joan I, el rei Martí I. Bernat Metge desenlluerna per la perfecció de la seva prosa. És a dir, el somni és un diàleg tan ben escrit, tan ben calculat, tan precís, en què totes les intervencions estan llimades amb aquella elegància, no? Que et quedes bocabadat. I dius, com pot ser que això sí, ho hagi fet una persona al segle XIV? Doncs ho ha fet una persona perquè Bernat Metge era un personatge excepcional. La Cancelleria Reial contribueix a conformar i estendre a altres àmbits un model de llengua culta associada amb l'autoritat i el prestigi de la cort. Es tracta d'un pas significatiu en el procés d'evolució de la llengua catalana, sorgida del llatí vulgar. Certament, l'edat mitjana constitueix un període especialment fructífer de la nostra literatura,
on s'han emmirallat molts escriptors en diferents èpoques, dins i fora de les nostres fronteres.